per venir. Les candidatures als Premis Alfonso Ortuño es reparteixen en tres àmbits temàtics: organització i recursos humans, gestió pressupostària, avaluació i transparència, i polítiques sectorials i serveis finalistes. La primera de les taules rodones d'avui reuneix els projectes guardonats en l'àmbit d'organització i recursos humans, on hi va haver un premi, dos accèssits i dues mencions especials a projectes que per la seva envergadura i importància mereixen un tracte diferenciat. S'hi van presentar un total de 12 projectes. Aneu amb compte, sisplau, els de les puntes que no caigueu per darrere, sobretot. Perfecte, gràcies. Tenim per una banda la Rosa Vidal, directora de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic Instrumental, que representa el projecte guanyador Eines per l'execució de programes de millora a la Generalitat de Catalunya, l'exemple de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic Instrumental. També tenim el Roger Estruc, responsable de l'Oficina de Gestió del Canvi de l'Agència Catalana del Consum, que presenta el Sistema d'Informació de Consum. Tenim Alberto del Pozo, l'exdirector general del professorat i personal dels centres públics del Departament d'Ensenyament, que va poder viure de ben a prop el projecte sobre la idoneïtat professional del professorat, que li van anomenar clau de volta per la millora educativa. Tenim també la Georgina Argimon, responsable del CIGOF, que ens exposarà els dubtes i obstacles que van haver de superar per implantar aquesta eina, que després ha resultat tan útil. I per acabar tenim la Sílvia Busquets, la cap de l'Oficina de Projectes Transversals i Suport a la Gestió de la Diputació de Barcelona, que coneix bé com va començar el projecte de la Comunitat de Recursos Humans de la Diputació, l'ACORD, i com ha pres la gran dimensió que té avui. Per coordinar aquesta taula rodona, també tenim, comptem amb la col·laboració de la Juliana Vilert, que és la cap de l'àrea de Planificació i Anàlisi de Recursos Humans i Difusió de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, i a més és la impulsora del projecte Innogen de cerca de talent intern i potenciació de la innovació en els departaments de la Generalitat, que és poca cosa. Per tant, comencem aquesta taula rodona. Penseu que està pensada per ser una conversa. Per tant, en qualsevol moment, qualsevol dels que esteu a la sala, si voleu intervenir-hi o voleu dir alguna cosa, serà molt benvinguda. Un segon, sisplau. D'acord. Molt bé, doncs comencem. Endavant, Juliana, i moltes gràcies a tots. Molt bé, bon dia. Gràcies a l'escola per donar-nos l'oportunitat i donar l'oportunitat als ponents de poder explicar aquestes experiències. De fet, ja us dono les gràcies de part seva, així ja hem quedat, perquè serà la manera que puguem entrar en matèria sense entrar en preàmbuls, després un a un. Ens demanava a l'escola d'una forma molt expressa que això intentéssim fer-ho una conversa informal i que no només entre nosaltres sí, sinó que també us hi poguéssiu incorporar. Penso que ens ho fa fàcil els que som aquí. No? No sé si coneixeu aquella cançó de fa tants anys de l'Amaral, allò del Som més amigos, ho recordeu? Doncs bueno, jo tinc la sort de que amb la Rosa, amb l'Alberto, amb la Sílvia, ens uneix una amistat, una gran complicitat personal i professional. Amb la Georgina ens hem trobat molt sovint també en temes laborals i també ens hem entès sempre amb molta facilitat. I amb el Roger, que ens hem conegut gràcies a aquesta iniciativa de l'escola, doncs en poques paraules hem vist que parlem el mateix llenguatge, amb la qual jo entenc que la conversa serà entre amics, no? Serà una conversa senzilla. D'entrada, a veure, els Premis Ortuño posaven molt l'èmfasi en intentar destacar aquells projectes que al darrere hi havia com uns lideratges especials, uns equips, el treball en equip, la búsqueda de complicitats que permetessin tirar endavant estratègies complexes. De fet, els projectes que aquí es presenten són alguns d'extraordinària complexitat. A nosaltres ens agradaria a l'hora de conversar, més que parlar dels projectes en concret, que això se n'ha parlat, se n'ha fet difusió, properament l'escola els publicarà, totes les dades estan a disposició de tothom, és parlar sobretot del que són els desenvolupaments dels projectes, no només què t'ha portat a fer-los, ni quins resultats n'has obtingut, que això és molt interessant i per això estan destacats pels Premis Ortuño i estan aquí, sinó és parlar sobretot de com desenvolupem aquests projectes, de com els tirem endavant. Per fer una síntesi, jo diria que aquí hi ha dos projectes, el del Departament d'Ensenyament amb la Secretaria d'Administració i Funció Pública, que porta l'Alberto del Pozo, que és el d'intentar assegurar que tots els milers de centres de Catalunya, els milers de directors, poguessin compartir una capacitació i unes competències per tirar endavant una estratègia de selecció molt complexa, assegurar aquesta transversalitat
a l'hora de treballar amb garanties, doncs, exigíeu un dispositiu, no, que és el que avui ens ha d'explicar, que teníeu, que entranyava realment una dificultat important. El cas de l'oficina, exactament igual, complir el mandat d'un govern d'una extraordinària complexitat també, que no es podia encarregar amb cap unitat administrativa concreta existent, sinó que s'havia d'articular tota una estratègia que permetés tirar-ho endavant. Per altra banda, tenim dos projectes, el del sistema d'informació de l'Agència del Consum i el sistema d'informació del govern, que precisament parlen de sistemes d'informació i de gestió transversals. Un pel client intern, la totalitat dels departaments i tot allò, tota la producció normativa del govern, i l'altra focalitzada molt en el client extern, en l'usuari. I finalment tenim l'exemple de la xarxa Cor, també, jo diria, un projecte molt complex, que és un sistema de gestió del coneixement que té l'objectiu que una pila d'ajuntaments i ens locals treballin d'una forma homogènia, d'una forma consensuada, que vagin generant tot un coneixement conjuntament. No? En aquests moments no sé si són 80 ajuntaments de l'àrea metropolitana, 70 ajuntaments de l'àrea metropolitana que estan treballant d'una forma col·laborativa. Penso que també poder explicar amb èxit aquesta experiència també té molt d'interès. Per tant, si us sembla bé, a mi m'agradaria que comencéssim a parlar d'això, no? De quins equips s'han hagut de configurar, de quina manera penseu que s'ha assegurat l'èxit de la gestió del projecte, pensant en això, en les capacitats, en les persones que l'han tirat endavant, en quins lideratges s'han establert, de quina manera s'han configurat els equips per impulsar aquesta estratègia, per assegurar-ne l'èxit, i bueno, que anem fent un canvi d'impressions, ara sobretot pel que fa això, no? La força de treball, les competències, els compromisos que s'han mobilitzat perquè això tirés endavant. Endavant, qui comença? Jo mateix? Vinga. Doncs jo començo parlant de l'equip que ha tirat endavant el projecte de l'Agència Catalana del Consum, que el primer que definiria és que és un equip que ha anat variant amb el temps, perquè és un projecte que comença el 2006 i estem al 2015. Han passat 4 directors generals i inclús ha canviat la subdirecció. I en aquest sentit, el que ha requerit el projecte, i finalment per la decisió del nostre director, és una fermesa molt important a l'hora de creure's el projecte, a les diferents direccions que han passat, de veure que l'administració electrònica és el futur i és el present, en aquest cas, ja per nosaltres, treballar amb un expedient electrònic és estar al present, per tant, fermesa i coratge per emprendre un projecte d'aquest tipus on t'afecta gairebé tota l'agència cap a un únic sistema d'informació que tendeix cap a la gestió electrònica d'expedients. Per mi aquest seria un primer factor clau. Un altre valor que ha tingut o que hi ha de tenir i ha de mantenir l'equip és la resistència, en el sentit que és un projecte de desgast, no és fàcil implementar un projecte d'aquest tipus i tenim moltes resistències internes, que seria per una mica més després, però s'ha de tenir molta força de voluntat relacionat amb el que parlava al principi. Però a la vegada també hem de ser flexibles i dinàmics per entendre que les normes varien, i a nosaltres ens va passar, durant la tramitació del projecte ens va modificar la normativa, vam haver de llançar una part del que teníem fet i vam haver de tornar a començar quan encara no havien sortit ni a producció al sistema. Clar, això, a banda que et genera més desgast, doncs t'obliga a motivar un altre cop el personal. Com involucrant-lo? Abans ho parlàvem amb Alberto, dius, no només d'aquella manera en què la gent hi cregui, cada vegada anar aconseguint un equip que es vagi ampliant poquet a poquet a partir d'agents de canvi, on hi hagi algú almenys en alguna unitat que hi cregui fermament, que vegi que això és el futur, sinó doncs, un projecte d'aquest tipus és bastant difícil doncs, que tiri endavant fins al punt doncs, que te'l puguin arribar, no sé com dir-ho, però boicotejar i fracassar doncs, implantacions d'aquesta manera. I per últim, la flexibilitat i la capacitat negociadora. És molt important el fet d'entendre que doncs, són un organisme que hi ha molts interessos, moltes necessitats a cobrir, i quan estàs parlant d'un únic sistema d'informació, doncs aquí algú pot sortir, doncs, abans ho parlava la directora de l'escola, de guanyadors i perdedors, i aquí no es tracta que hi hagi ni guanyadors ni perdedors, sinó de canviar la forma de treballar. Però a vegades això també fer-ho veure costa, doncs per tant hem de tenir aquesta capacitat negociadora per empatitzar nosaltres amb la gent amb la qual començar a treballar, però que també la pròpia gent empatitzi
amb el seu company, amb la persona que seu al costat, que està en un servei territorial, en el nostre cas que està en un consell comarcal, que està en un ajuntament on és l'única persona que treballa a l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor, doncs, i aquesta empatia, aquesta capacitat negociadora, doncs és clau per agafar un mastodonte, si em permeteu l'expressió, i anar-lo portant fins a, doncs, en el nostre cas van ser 6 anys d'entre que es va començar un estudi previ fins que el 2011 es va començar a treballar. Tot s'ha de dir que el projecte, tal com estava configurat a l'inici, l'hem acabat fa 3 setmanes. L'última funcionalitat prevista inicialment no va entrar en producció fins fa 3 setmanes. Per tant, la constància per mi seria un dels factors clau. Bé, hola, bon dia. A veure, jo no puc evitar parlar del projecte una mica dels antecedents, una mica ho has dit, eh? Jo no vull parlar del projecte en si, però sí que els antecedents que hi havia, és a dir, jo soc directora de l'Oficina de Racionalització del Sector Públic, hi havia un objectiu del govern obligat per l'estabilitat pressupostària de reduir, doncs, tot el que és el sector públic, entitats, reduir un 25%, i això no avançava. És reduir entitats sembla que és molt fàcil, però és un tema molt i molt complex. Vull dir, les entitats, pot haver-hi personal o no, pot haver-hi endeutament, pot haver-hi diferents coses, diferents matèries molt, molt diverses. I això no avançava. Per tant, el crear l'oficina, jo crec que ja el fet de crear-la focalitzada en això, ja és un element que d'alguna manera és innovador en aquest sentit. Ara bé, jo crec que no només és la creació de l'oficina, perquè l'oficina es podia haver creat com a unitat per portar a terme això, per tant una unitat encarregada de fer això, i es podria haver anat perfectament, doncs, amb consultores, en fent càrrecs, amb consultores externes, i que per tant, doncs, i fer aquests tràmits de tancament i de racionalització del sector públic, doncs, i portar-ho a terme. L'èxit d'alguna manera del nostre projecte és que vam saber, diguéssim, integrar dins l'oficina, reconèixer el talent que hi ha a l'administració i reconèixer, doncs, que hi ha gent que en sap, que està per tots els departaments, que s'incorporen i col·laboren a l'oficina, però que continuen en el seu lloc de treball, és a dir, no han vingut físicament a treballar en allà, sinó que han col·laborat perquè creuen també en el projecte, perquè creien el que era l'objectiu, i eren gent molt diversa, gent experta en diferents matèries, perquè clar, el sector públic, com podeu comprendre, hi ha gent experta en personal, gent experta en matèria fiscal, gent experta en matèria patrimonial, gent experta, doncs, en matèria pressupostària, econòmica, etc. I la gent és experta en diferents coses i després hi havia analistes, vull dir que gent amb perfil molt diferent, que no teníem res a veure ni amb coneixements, ni amb manera de ser, ni amb manera de treballar. D'alguna manera hem posat les nostres coses en comú, ens ha costat, perquè d'alguna manera era allò de brainstorms continus, jo diria que a més quasi un moviment assembleari, vull dir que d'aquestes reunions som 18 i per tant reunions de 18 persones, doncs, bueno, i intentar consensuar i d'anar endavant, i jo crec que això ha sigut el que ens ha fet anar endavant i que després les coses que hem tret, com que tenen perfils, mirades diferents d'una mateixa cosa, fa, que jo crec que considero que és prou bo el producte. Hem aconseguit, perquè també és un món molt opac, vull dir, ningú sabia ben bé què era el sector públic, doncs ho hem divulgat, hem fet una web que expliquem quina tipologia, és a dir, quan la gent diu, és que tenim 500 entitats al sector públic, intentem explicar que no són 500 entitats, són diferents, i són perquè hi són, i per fer coses, i les que no els hem de racionalitzar, evidentment, no? Jo crec que el nostre èxit és aquest, de posar en comú i reconèixer la gent que hi ha dins de l'administració i que té talent. No ens ha calgut anar a contractar a ningú a fora, ens hem sortit molt bé en tots els temes nosaltres. Quan ens ha calgut problemes tributaris hem trucat on ha calgut i, bé, i en aquest sentit ens hem sortit. Dificultats, quines dificultats? Doncs les dificultats pròpies de treballar en equip. La gent no en sap de treballar en equip, costa. És a dir, costa precisament que tots s'asseguin i que tothom està acostumat a mimar amb la feina i jo la faré, però en canvi que tu estiguis assegut i compartint i discutint i consensuant aquella cosa, vull dir, o un producte determinat, un document, doncs això, doncs, costa. I aquestes són les dificultats. Hi ha altres dificultats, doncs, evidentment, com crec que és bastant obvi, de les dificultats polítiques, no reticències polítiques, perquè, clar, racionalitzar, tancar, doncs, sector públic, doncs, les entitats, doncs, això, doncs, a vegades, políticament no s'està
bueno, ha d'haver una gran voluntat política per fer-ho, i a vegades això doncs, també és una altra de les dificultats doncs, que hem tingut. Però jo crec que la base i el fet aquest és de la gent col·laborant i que, perquè hi han cregut també. Una mica és el mateix. Estem seguint un ordre així, sí, molt sí. Normal i molt ordenat, però sí, bueno, sí, podem parlar. Ja sentim, sí. Endavant. Hola, bon dia. El projecte de la xarxa COR, com deia abans la Juliana, fa 9 anys que va néixer. Fa 9 anys partíem d'una situació en què els caps de recursos humans ni tan sols es coneixien, ni tan sols es parlaven, ni que siguin ni per telèfon. No compartien cap tipus d'informació. Per això, a l'equip de treball, si comentem quins, sobretot els reptes que tenia, era fer que aquestes persones, aquests professionals, d'alguna manera es coneguessin en primer lloc. Es coneguessin perquè sense conèixer aquest objectiu que l'equip des d'un principi ha tingut molt clar, que era connectar aquestes persones per compartir coneixement i experiències de la xarxa COR i per tant per crear eines que facin les organitzacions més fortes, calia fer aquest pas previ. Aquest pas previ a l'equip sempre l'ha tingut molt clar, però clar, cal crear un espai idoni, que era aquest el principal repte, crear un espai idoni perquè aquests professionals que no es coneixien d'alguna manera sentissin còmodes a l'hora d'explicar informacions del seu dia a dia simplement en un inici. Per tant, per l'equip de la COR i en aquest espai presencial, el primer repte era intentar tenir les habilitats i la vocació de servei, saber escoltar aquests professionals, intentar que fer aquest espai sigui un espai idoni perquè el coneixement i aquesta informació flueixi d'una manera, al principi, informal. Les nostres sessions del principi de la xarxa COR era tan o més important l'ordre del dia que l'equip que dinamitzava en un inici portava per tal de tenir contingut tècnic, era tan o més important el fet de prèviament fèiem un dinar on la gent es coneixia, noms i cognoms, et posava cara, explicaves d'on eres, quins problemes tenies, quin era el teu dia a dia. Era tan més important això que després el contingut que fèiem a les sessions. I ara, després de 9 anys, he de dir que, mirant enrere, si no haguéssim fet això, si no ens haguéssim plantejat això d'aquesta manera, no haguéssim arribat fins on hem arribat ara. Perquè les aliances i el clima de confiança que l'equip de la xarxa COR ha d'inculcar i ha hagut de fer que l'espai i doni perquè això es dongui, si això no hagués existit, no estaríem on estem ara. Fixeu-vos, estic parlant de 9 anys en el que hem partit d'una situació on la gent no es coneixia, no compartia informació, però del dia a dia, val? Que ara ens sembla com molt senzilla, ara mateix estem parlant de crear eines que no existeixen en el mercat, eines avalades per 70 professionals en gestió de recursos humans, per experts, en definitiva, creant nou coneixement a partir del coneixement de tots. O sigui, la coproducció d'eines i d'estudis que ens serveixin perquè les nostres organitzacions siguin més fortes. Imagineu-vos el recorregut que hem hagut de fer en aquests 9 anys. I una altra clau de l'èxit en quant a l'equip, que ens comentaves a l'inici, seria per mi clau respectar que aquesta maduresa d'aquests experts que us comentava, de passar de no compartir informació ni tan sols saber els noms dels caps de recursos humans d'ajuntaments colindants, de veïns, diguéssim. Si no haguéssim respectat la maduresa pròpia d'aquest grup de treball, tampoc estaríem on estem, perquè no pots demanar a la gent que passi de... Bueno, fem una sessió i escolta, comencem a compartir neguits, problemàtiques, què us passa en les organitzacions. Això no és així. Jo recordo que a l'inici la gent, quan compartia informació i quan començàvem a fer alguns estudis, els resultats o informació de les seves organitzacions ens demanaven que la codifiquéssim. I que quan un ajuntament que no formava part del grup del treball seu necessitava algun tipus d'informació per contrastar, que primer li demanéssim permís. Per què? Perquè aquesta cultura no existia.
Aquesta forma de treballar en xarxa, de forma transversal i col·laborant uns amb altres, no existia. Per tant, no pots demanar d'un dia per l'altre. Això cal un procés de maduració que l'equip de l'acord, per altra banda, un dels reptes que tenia era donar que aquestes circumstàncies s'anessin donant o respectant els ritmes del propi grup de treball. I això crec que ho vam aconseguir, ho vam respectar fins que el propi grup, no nosaltres, sense imposar mai res, el propi grup ens va demanar que, sisplau, deixéssim de codificar i anéssim a cara descoberta, diguéssim, posant les dades sense necessitat de trucar o demanar permís a un ajuntament o altre perquè els hi poguessin donar una informació que l'equip sí que tenia, per altra banda, no? A l'hora de treballar els projectes. Per tant, l'equip de la xarxa Cor, sobretot, la característica que ha tingut i ha de tenir és la vocació de servei, saber escoltar, respectar els ritmes del grup de treball i intentar, sobretot, crear un espai que doncs, faci això, no? Que flueixi el coneixement, que faci un clima de confiança i sobretot, posar aquestes eines perquè llavors les idees es generen. No és el més difícil no és generar coneixement ni generar idees, és que aquest crear un clima adequat perquè això pugui sorgir. Hola, bon dia. Bé, doncs amb el projecte CIGOP, el punt de partida, el que teníem és el... Suposo que serà... Sí, així ens pot posar? Està bé. Està bé, sí. És el programa que gestiona tota la documentació relativa a les sessions de govern i també fa de passarel·la entre oficina de govern i les publicacions del Diari Oficial actualment. El punt de partida del projecte era una situació bastant precària, en el sentit que les tasques que es feien eren bastant manuals i tot estava basat en els correus electrònics doncs, des dels departaments de l'oficina del govern. L'oficina del govern tornava a reenviar les informacions i les documentacions diverses als diferents departaments. Aleshores es va veure que aquesta situació era insostenible o era molt, molt millorable i es van començar a fer plantejaments i proves de mirar de centralitzar les documentacions amb repositoris comuns a l'abast de tots els departaments. I això van ser uns assajos previs i després ja doncs, va ser el desenvolupament del projecte. Una de les avantatges del CIGOP, del plantejament del projecte, va ser la implicació des del primer moment de la direcció. I no hi va haver-hi mai cap problema, tant per part dels diferents secretaris de govern, secretària de govern, secretari de govern que hi ha hagut, com del director de l'oficina. I sempre doncs, s'ha anat treballant amb equip en aquest sentit, amb la supervisió del director, doncs, per anar plantejant esmenes i les línies que havia de desenvolupar aquest projecte. De fet, en el seu inici ja es va fer un disseny previ de fins a on es volia arribar, que era arribar a la comunicació de tota aquesta documentació a l'enllaç amb el Diari Oficial. I això es va establir ja des del seu inici, doncs es va parlar també doncs, de limitar-ho. Això era un projecte de molt abast, de molta envergadura, i el que es va decidir en els seus inicis va ser doncs, fer fases d'aquest projecte, mirada de dividir en diferents fases aquest projecte amb el que comporta de dificultats per l'organització, perquè d'alguna manera amb les diferents fases implicava que es tenien que simultanejar la manera de fer antiga amb la nova del CIGOP, amb les dificultats que això comporta pels usuaris de tot d'aquest procediment. Però gràcies a la col·laboració de tots doncs, es va anar fent, perquè hi havia períodes pesats en el sentit doncs, que la documentació que gestionava en un inici a dintre del programa nou, doncs després la tenien que tornar a introduir en el programa antic doncs per enviar a publicar el diari o per fer la resta de la tramitació corresponent de cada iniciativa. Però doncs es va anar fent així i de fet això doncs es va iniciar el projecte el 2008 i ara el 2013, el novembre, va ser quan es va tancar tota la tramitació. Un altre dels punts importants i afortunats del projecte ha estat el disposar d'un equip en plena dedicació en el projecte. Per la banda de l'àrea TIC hem tingut sempre un responsable informàtic full-time
en el projecte, que ha anat canviant, però sempre ha sigut un gran avantatge això, i després el fet de disposar també d'un centre d'atenció a l'usuari, una persona doncs, que està també les 24 hores, un horari que té doncs, dedicada a atendre consultes possibles que puguin haver amb els usuaris, i després ve el cas de la responsable funcional, que també tinc plena dedicació al projecte, el que fa que constantment puguis dedicar-te doncs, a revisar les documentacions, a mirar el projecte, a fer propostes d'esmena, a part de la pròpia direcció de l'oficina del govern, doncs, que també constantment doncs, es plantegen noves funcionalitats possibles i noves coses o les eines de què disposem doncs, mirar de millorar-les dintre del propi CIGOP. És a dir, un de les, el CIGOP, suposo que la resta de projectes igual, doncs, és un projecte amb constant moviment, d'alguna manera, tant de millora del que ja ha fet com de noves possibilitats de desenvolupament. De fet, ara últimament també ja estem parlant doncs, de la possibilitat de fer un CIGOP 2, no? D'alguna manera, de dir, bueno, amb tot el que sabem, amb tota l'experiència que hem acumulat, doncs com podem plantejar una eina més eficient que la que actualment tenim, perquè ara ja amb el coneixement que tenim i amb totes les prestacions i amb les demandes que hi ha hagut, doncs es podria plantejar una nova possibilitat de desenvolupar la segona part, gran part d'aquest projecte. Molt bé. Albert, doncs expliques... Havíem quedat en que no seríem monòlegs, no? No, ho procurarem. Això, sí, això acostuma a passar, però, la primera intervenció acaba siguin així. Trencaré la marxa. Intentaré explicar breument el projecte nostre i en tot cas lligar-lo als seus, perquè tots cinc són projectes d'innovació. Llavors, si em paro a pensar què és el que hem intentat innovar nosaltres des del Departament d'Ensenyament, i ara en la perspectiva de que ho miro des de la jubilació, i per tant ho miro des de la barrera, va ser un canvi, o està sent un canvi, amb dificultats sobretot perquè estem tocant un tema dur, com és el de funció pública. O sigui, ens hem atrevit a innovar en funció pública, i com sabeu, portem anys i anys que pràcticament no hi ha processos d'innovació. S'han fet lleis, com l'EBEP, però l'EBEP pràcticament no s'ha implantat per dificultats econòmiques i polítiques. Nosaltres tenim una llei d'educació des de l'any 2009 que va fer un canvi molt fort en el model de direcció del centre públic. Pues, han passat, ara farà 6 anys. Aquest canvi en la gestió del director no s'ha pogut plasmar fins ara. Després de aprovar el govern 3 decrets. Imagineu el que ha costat dissenyar el model. El mateix any 2010 es van aprovar ja 2 decrets, el d'autonomia dels centres i el de la direcció dels centres, on es van definir tots els rols i tota la responsabilitat que se transferia al director. Però aquests 2 decrets van cometre, per mi, al meu entendre, l'error de anunciar futurs decrets, no normativa del departament, sinó del propi govern, que desplegarien i concretarien la gestió. I per tant, fins que no ha arribat l'últim decret que es va aprovar l'any passat, al març del 14, aquest nou decret de plantilles, no ha estat possible tancar el model i donar-li al director la competència en gestió de personal. Qual ha estat el canvi? No només en la descentralització des del departament, des dels serveis territorials a la direcció, sinó que hem aprofitat aquest procés descentralitzador i hem canviat el model de gestió. El canvi està en com es gestiona la selecció del substitut i de l'interí a partir de que és el director el que intervé en la selecció. I el canvi ha estat en que en lloc de tirar directament com feia el departament fins ara, de la borsa de treball que està ordenada només per antiguitat, per tant és una borsa burocràticament formada, el director utilitza eines de qualitat per trobar el professor més idoni al projecte. I per tant el canvi està aquí. El canvi busca la millora del centre a través de que el propi director pugui intervenir en la formació del seu equip, en l'adequació de les persones que s'incorporen al centre per la seva idoneïtat al projecte. El canvi està aquí. Aquest canvi no es podia fer des d'una manera centralitzada. Des d'una gestió territorial no es podien fer les entrevistes que ara estan previstes i que farà el director, ni es podia fer una valoració qualificada del propi aspirant. Per tant, és un canvi de qualitat i de millora del sistema educatiu.
Però jo preferiria que l'anéssim aquí, sí, sí. Seran els 5, no? Perquè si no això serà molt avorrit. Exacte. Els dubbies i cadascú. Jo, fet, és una mica... jo volia aprofitar les intervencions que acaben de fer per comentar, ja entré una mica a la segona part de la taula, si em permet, Juliana, és el fet de totes les reticències que hem tingut i em sentia molt reflectit en els diferents temes que anava comentant. Un era la informació és poder, no? L'antiga fal·làcia de que la informació és poder i cadascú es tanca a casa seva i viu a casa seva. Però parlava d'ajuntaments, i dic, no, però si no cal que, només no cal que anem al cadascú, suposo, més que menys a casa seva, deu trobar amb el cas de que algú es guarda la seves coses i no les comparteix. I a l'hora de desenvolupar un projecte d'aquest tipus, un dels problemes que nosaltres vam tenir és que cadascú pensava el sistema d'informació per ell mateix. Dius, jo m'arribarà una cosa, vale, ja m'arribarà, però a partir d'aquí l'agafo jo i la deixo aquí. Vale? Si era un procés que passava per 3 o 4 llocs, jo miro des del punt 2 al punt 3. I jo m'ho faig, jo me la duixo i me la como i ja està, sense pensar ni com em vindrà, ni què faré, ni què donaré jo, no pensant en el client intern. I aquest ha estat un dels aspectes que nosaltres hem tingut que vèncer, el fet d'entendre, per abans em parlava de l'empatia, i agafo una mica el que deia l'Alberto, és a dir, el director doncs, que es pugui fer el seu equip, dius, home, doncs en aquest cas és el tècnic que es pugui fer el seu expedient. Perquè un dels altres problemes que nosaltres hem tingut és, abans li parlàvem amb l'Alberto, les mosques. Les mosques, els circuits de validacions. Clar, quan et trobes en paper, fer una mosca és fer un gargotet i li donaràs un menys valor en funció de la persona que s'ho mira. Però bueno, l'objectiu final és que hi hagi un gargotet en algun lloc d'un paper. A vegades aquest gargotet doncs, té molt de pes perquè és una despesa molt important, però quan arriba un punt que potser hi ha algú que es vagi preguntant i vagi fent la pregunta de, i per què ho feu això? I quin valor t'aporta? I tu mires i clar, hi ha vegades que dius que sí i dius, bueno, però això ho hem de, com ho hem fet? Doncs, bueno, doncs amb tràmit. Hi ha un tràmit de validació. Dius, no aporta valor, no, i tant, que aporta valor. Hi ha un tràmit de validació a l'arbre de seguiment d'aquell expedient i d'altres s'han aconseguit eliminar perquè el que ens passa molt sovint i relacionat amb la falta d'informació que la gent no parla entre ells i jo faig les coses per inèrcia perquè sempre s'ha fet així i tenir algú en la direcció del projecte, en l'equip de projecte que vagi fent aquestes preguntes que ja poso entre parèntesis que són incòmodes perquè molt sovint estàs dient per què estàs fent allò, aquella persona que tens al davant i a vegades el primer que fa és tancar-se en banda i dius no, jo això és la meva feina és que si no em quedaré sense i què faré jo després d'això i ara explicaré també un petit cas doncs et trobes en aquest sentit no? Dius ostres, doncs com si voleu posar-vos o esteu posar-vos feu que la gent parli senteu-la i porteu-la en un dinar fantàstic, en un esmorzar. Si sou els equips de projecte, porteu anècdotes personals pròpies. Nosaltres fem servir vídeos del YouTube d'aquests per trencar el gel, però d'una cosa que dius, millor que no surti d'aquí, que ningú es vegi gaire, perquè i tinc companys aquí que se'n recorden dels vídeos que jo posava per trencar precisament el gel, perquè saps que entre aquelles dues persones hi ha mal rotllo, però hi ha mal rotllo professional, no? Potser després si es coneixessin més, doncs no li tindrien. I des d'un punt de vista doncs, de problemes que ens hem trobat quan agafes una organització i la vols homogeneitzar d'alguna manera i relacionat això amb més administració electrònica, el primer problema que jo us voldria explicar és el fet de passar de la gestió en paper a la gestió en pantalla. No sé si... com ens ho hem fet nosaltres? Doncs veient que a Justícia hi havia llocs de treball que tenien dues pantalles. Doncs, una cosa tan senzilla com això perquè tècnicament es pot fer des de fa una pila d'anys, posar dues pantalles, doncs intenta ajudar. Evidentment el paper és el paper i encara les pantalles no són pantalles, per més que tinguem tecnologia que s'hi assembla. El paper és el paper i hi ha una experiència que hauran de... Doncs mira, qui l'hagi de llegir són 200 pàgines, millor que s'ho imprimeixi, perquè és que es deixarà els ulls. Però si són expedients petits, els normals, no, perquè també hi ha la tendència acabar parlant d'aquell cas estrambòtic, de laboratori, que no passa mai, però que al final acabes fent el sistema d'informació pensant en aquells casos. Doncs no, centra't en els normals, amb el del teu dia a dia, i les dues pantalles és un factor que ens ha ajudat a interpretar. Jo, si em permets, Roger, és que penso que és molt interessant el que esteu comentant, i de fet
mirant-ho així en perspectiva, pensava, no? Al cap i a la fi, l'Alberto deia, no? Tots són projectes d'innovació, no? I a l'hora d'explicar-ho quines dificultats principals heu trobat i quines són les qüestions que us han jugat a favor, veia una gran homogeneïtat, no? Veia que tots parlàveu sobretot del treball en equip, de la capacitat per col·laborar, de la transversalitat, no? De ser capaços d'identificar qualsevol de les nostres tasques d'una forma transversal, de gestionar el coneixement amb confiança, no? I amb perspectiva de contribuir a un objectiu comú. I tots parlàvem una mica de que una de les grans dificultats és aquesta, precisament, no? Que la nostra organització no té aquesta capacitat. No en sabem prou, no? Potser organitzacionalment, em refereixo, després un cop et poses a treballar amb persones concretes descobreixes que la gent sabem treballar en equip, que la gent, quan trenquem determinades temors que són més d'organització, més culturals, organitzatives que personals, doncs podem tirar endavant. Però tots acabàvem coincidint amb la creació d'espais, no? És a dir, hem de ser capaços de construir espais, jo diria que segurament físics, o virtuals, no? Perquè en el cas de l'acord sí que parlaves de dinars, però és un gran espai virtual, de fet, no? Però la capacitat aquesta, que com a organització hauríem de ser capaços de poder construir, no? La creació d'espais per acabar generant aquesta sensació de pertinença, no? La Rosa també explicava, no? La necessitat de generar, no? aquesta sensació de malgrat estic ubicat físicament en llocs diferents, formo part d'un objectiu comú, no? Aquesta, la perspectiva aquesta més global, no? Com ho veieu, això? I en el cas de la comunitat, sens dubte, és el més important, perquè com tu ara bé deies, hi ha un espai virtual i un espai presencial. L'espai virtual no deixa de ser una pàgina en la que nosaltres tenim com a objectiu que sigui una pàgina de referència per tots aquells professionals dedicats a la gestió de recursos humans i que trobin allà tot el necessari pel seu dia a dia, per encetar projectes, per resoldre dubtes, tots els recursos que puguin trobar. Aquest és el nostre objectiu, un espai virtual. També tenim espais on fòrums, blogs i tal, on és Twitter, tenim LinkedIn, tenim recursos tecnològics que han anat sorgint i que els utilitzem per posar en contacte la gent. Però he començat a parlar en aquests espais que tu ara feies referència perquè realment és el repte complicadíssim, no? És el repte de crear un espai on gent, fer coincidir a professionals que tenen neguits, problemes i experiències i estan encetant projectes iguals, coincidents, realitats molt iguals i en les que no es coneixien. Llavors posar en comú aquestes persones en un mateix espai i que comencin a explicar cada una les seves experiències problemàtiques i de més, costa molt. A priori sembla, bueno, no, costa moltíssim, no? I després que tots junts creem projectes o productes conjuntament, de forma col·laborativa, coproduint-la amb l'equip de la Diputació, és molt difícil. Però imagineu-vos, nosaltres sempre amb això és, sempre comentem, no? Hem aconseguit després de 9 anys, vull dir, que és el que deia abans, que això no es fa en un any ni en uns mesos, no? Hem aconseguit que 70 ajuntaments, els 70 ajuntaments més grans de la província de Barcelona treballin d'aquesta forma, val? Creïn eines, facin més fortes les seves organitzacions en aquest sentit. Per tant, la Diputació ara mateix dona una línia d'assistència diferent a la tradicional, no? Està donant una assistència diferent al que fins ara o fins fa 9 anys donava, i en canvi internament això ha estat impossible. O sigui, crear aliances internes per fer això més fort no ho hem aconseguit. No ho hem aconseguit perquè una organització molt jeràrquica, amb una lògica departamental, el que comentava abans el company, no? Això és meu, què faràs amb aquesta informació, jo sóc el propietari d'aquest procediment. Aquests processos interns, aquest treball transversal que hem aconseguit i aquest treball en xarxa que hem aconseguit externament, internament, després de 9 anys, no ens ha estat possible. Tenim alguna aliança concreta, però no és el que voldríem. O sigui, aquest espai, tenim espais físics, tenim els recursos, per això ho deia abans que l'important de l'equip de la xarxa CORE no és tenir recursos materials, tecnològics, econòmics, que també tot ajuda, però és sobretot creure't el projecte, creure't aquesta forma de treballar i inculcar aquesta, no? Aquest espai, fer-lo còmode, crear aquestes aliances de confiança. Sobretot l'important és que tots tinguem problemes comuns, tinguem neguits
que puguem compartir. De totes maneres, jo us preguntaria que com es lidera això, perquè està clar que posant en contacte gent amb inquietuds semblants, doncs potser no en tenim prou, no? És a dir, de quina manera podem impulsar, com podem generar... És que vol parlar... Sí, sí, i de fet la pregunta la faig perquè sé que el director de l'agència té el micro a la mà i per això preguntava, no? És a dir, quins lideratges hem d'establir, quins que hem de generar perquè això sigui possible? Bé, gràcies, doncs, per deixar-me intervenir, perquè... les noves tecnologies ens permeten fer grans projectes, ens permeten fer moltes coses, però no és el tot, necessitem quelcom més, i quelcom més són les persones. Les persones que, en el cas de l'agència, gràcies doncs, al seu esforç, al seu entusiasme, la seva constància, s'ha pogut posar en marxa el servei d'informació de consum. I parlàvem de lideratge. Ha dit molt bé el Roger que va començar tot el projecte el 2006, però el 2011 havíem de prendre una decisió. I el lideratge comença amb decisió, amb començar, en primer lloc, a estructurar com es desenvoluparà per donar-li aquesta transversalitat, aquesta, diguem-ne, que hi hagi una col·laboració i també una possibilitat de que tothom s'hi senti integrat. I això va ser l'oficina de gestió del canvi. L'oficina de gestió del canvi va aconseguir, a base doncs, de comunicació amb tots els diferents serveis, que tothom s'involucrés. I una de les coses que vam aconseguir, i aquí jo també ho vaig doncs, impulsar, un fet important. Un organisme no són compartiments estancs. L'organisme és un tot. L'organisme és un equip i, per tant, tothom s'ha d'estar integrat i ha de ser responsable i coneixedor dels problemes que hi poden haver a cada una de les parts del seu servei. Aleshores, aquest sistema que, impulsat doncs, per aquesta oficina de gestió del canvi, va fer de que hi hagués una rotació entre les persones dels diferents serveis. Primera, per conèixer, com deia ell, abans i el després, la responsabilitat professional que tenien en el moment de fer la seva feina. Que si aquesta feina no era feta amb cura, el que podia produir després, i per tant havien de conèixer com els venia abans. La possibilitat de que en un servei, que és un servei extern, com és l'Agència Catalana de Consum, hi poden haver en un moment determinat doncs, tensions amb un dels serveis determinats que no és el conjunt, que no pots planificar, que tothom pogués canviar del seu servei amb un altre per donar ajut i per fer. Jo crec que aquest esforç és el que ha fet possible que arribéssim a la posta en marxa. Es va prendre la decisió i es va posar en marxa a l'1 de novembre del 2011. El 2012, al novembre, s'incorporaven 31 consells comarcals com a projecte. Estàvem allà uns 200 usuaris. Però això ens ha permès que en uns moments de, diguem-ne, de crisis com han sigut les pensions preferents, per exemple, hem pogut tenir l'ajut de més de 100 usuaris que treballen des de casa entre àrbitres. Ha sigut possible de que passéssim entre el 2013 i 2014 només amb el que eren expedients, i per tant això era un servei que necessitava l'ajut de tots, augmentar la quantitat de laudes amb un 723%. Això, si no haguéssim tingut aquest servei i aquesta complicitat de totes les persones, que és d'elles l'esforç i, per tant, el reconeixement, si no hagués sigut així, no hauria sigut possible. És molt important cohesionar l'equip i tenir doncs, les diferents baules dintre de l'equip que vagin fent cada dia, cada dia, cada dia, la seva feina, perquè això sigui la cadena completament engreçada. Moltes gràcies. I de fet, si m'ho permet, m'agradaria donar-li la paraula a l'Alberto, perquè penso que el projecte que ell ha portat
amb algunes coses té algunes similituds, salvant el que són les envergadures. Jo penso que el projecte de tirar endavant que el decret realment sigui efectiu, el decret de selecció, aquest que ens comentava abans, el de plantilles, que ha d'involucrar a milers i milers de persones i que té impacte sobre centenars de milers de canalla i de famílies, també se n'han extret segurament moltes lliçons de lideratge, d'unes grans resistències internes i externes. No? La Sílvia ens comentava, tenim resistències internes, la força fora. Jo penso que té gràcia veure no, la perspectiva de l'Alberto, que ens pot donar una altra dimensió de la cosa. No? Per al·lusió directa. Perquè us feu una idea, en la borsa de treball tenim 46.000 persones. L'any passat havia 30.000, van obrir la borsa després de 2 anys de no obrir-la i van entrar a la meitat, 15.000 més. Llavors, gestionar aquesta borsa de manera descentralitzada, no només en el territori com fins ara, sinó passar el nivell territori, baixar-lo al centre, no de forma obligada, un dels èxits del model és que no hem passat obligatòriament al director que adopti aquest tipus de decisions, sinó que se li passa a ell la decisió d'optar cas a cas si és el departament el que l'envia un substitut, per exemple una baixa curta d'una setmana o de 2 setmanes, o si la baixa és més llarga, una maternitat o una baixa de mesos, té el director l'opció de ser ell el que busca el candidat. Llavors, com van resoldre el tema del lideratge va ser implicar-los a tots, cosa que no va ser fàcil perquè són a prop de 3.000, i llavors ho van fer en 2 fases. Abans d'aprovar-se el decret, primer els van deixar a ells, als propis directors, intervenir en l'elaboració del decret quan estava en fase d'esborrany. No, o sigui, no quan era conegut com a projecte de decret i ja estava en el SICOP, sinó abans que aquesta companya el tingués en el SICOP, els van fer arribar un esborrany perquè ells, a través de les juntes de directors, que estan territorialitzades i hi ha una junta central, poguessin dir la seva. Això tenia un objectiu molt clar, implicar-los en què sentissin, fessin seva la proposta de canvi. Llavors vaig fer un segon passo que va ser tan necessari com el primer, que va ser visitar-los personalment a tots en cada servei territorial. O sigui, em vaig estar passejant 2 mesos llargs, territori a territori, a vegades vaig haver d'anar 2 vegades perquè no me cabia ni un sala d'actes. Per exemple, en Girona hi ha més de 500 directors i no cabien en cap sala més en el teatre municipal i no tenien diners per alquilar el teatre municipal. Per tant, vaig haver d'anar 2 dies. Això em va passar en diversos territoris. Vaig anar a explicar-los no el que era el decret, sinó què esperava el departament d'ells. O sigui, vaig fer de cap de personal. I una sessió d'una hora sencera amb un torn de preguntes, que era un cas, el torn de pregunta va ser més llarg que la meva intervenció, o sigui, vaig aconseguir que després d'estar jo una hora sencera parlant-los i explicant-los què entenia el departament, què entenia jo com a director seu, què havien de fer ells com a directors de gestió, qual era el seu rol en aquest lloc que estaven preparant. Aquestes sessions van anar molt bé perquè es van sentir que estaven implicats en el canvi. Llavors, la tercera fase, que és en la que ara estem, va ser a través de l'equip interdepartamental entre Funció Pública i el Departament, la Direcció de Serveis i la meva Direcció General d'aquest moment, entre 3 organismes, van muntar un grup central de formadors per arribar en cascada i formar els 3.000 directors, també en el canvi. O sigui, no és allò de, no va ser fer un decret, publicar-lo en el DOC a través del SICOP i que després per azar o per una casualitat sortís a l'efecte, sinó que va haver-hi tota una tasca prèvia de treball, que va ser molt dura, sí. I que és el que tu dius, que és lideratge, perquè el lideratge no és només dirigir, és influir en el col·laborador. I el que vam fer això, explicar-los el perquè del canvi i què esperàvem nosaltres d'ells en aquesta guerra. Van haver de superar sobretot la guerra sindical, va haver-hi una guerra bruta i continua havent-la ahir mateix, que es va negociar en la mesa sectorial del departament l'aplicació concreta de les substitucions. Però estem encara, està obert el tema. Ahir mateix va haver-hi una mesa sectorial i fora en el jardí va haver-hi rodes de premsa, va haver-hi soroll dient el que porten mesos i anys dient, que aquest canvi és un canvi de l'objectivitat a l'arbitrarietat, que el director elegirà necessàriament arbitrarietat. Estan confonent la selecció amb discrecionalitat i amb subjectivitat, perquè no pot haver-hi una decisió que no tingui part de subjectivitat. Qualsevol valoració
té un component subjectiu, no són màquines, estan confonent això en què el director en la seva actuació actuarà necessàriament de forma arbitrària, perquè és una guerra perduda. Vam portar els dos primers decrets, per la vostra informació, al Tribunal Superior de Justícia i tenim 6 sentències, totes favorables, de que el model d'autonomia i de gestió en la responsabilitat del director és perfectament legal. Ho ha dit 6 vegades el Superior de Justícia. I ara l'últim decret ho han tornat a portar al superior. Però bueno, hem d'esperar 2 anys a tenir la sentència. Comentava la companya, pots dir? Jo volia destacar una cosa. L'èxit dels projectes sempre té 3 potes. La comunicació, el treball en equip i la necessitat que tenen els membres dels equips de sentir que formen part d'un projecte. Si jo recordo fa molt de temps, en un curs em van posar un exemple i penso que és perfecte. Quan una persona està picant pedra i no sap per què, no està motivat. Si algú li explica, tu has de fer aquestes pedres perquè formaran part d'una catedral, la persona se sent motivada i les pedres surten millor. I la necessitat de les 3 potes en tots els projectes, comunicació, treball en equip i el sentiment de pertànyer a un projecte. Crec que són les claus de l'èxit de qualsevol cosa que podem menjar. I jo, si m'ho permets, afegiria la importància d'aquests lideratges per aconseguir precisament això, per aconseguir mobilitzar aquesta implicació, aquests compromisos i aquestes capacitats. Hi ha un altre tema que m'preocupa, també del que heu estat comentant. Abans la Rosa explicava i ha anat sortint una mica, no?, la necessitat d'identificar talent intern, no?, i posar-lo en contacte per produir uns resultats, no?, que probablement és talent dispers. No? Una de les coses difícils, a vegades, en les nostres organitzacions precisament és identificar aquest talent. No? Abans també comentava el director, l'Alberto, la necessitat en un moment determinat de buscar experteses sobre temes de selecció que havien de ser fora del propi departament. No? Com ho hem de fer això? De quina manera us n'heu sortit per identificar aquest talent intern? No? Com, perquè no em consta que tinguem capacitat organitzacional per dir, escolta, necessito experts en això, perquè quan parlem de talent no només estem parlant d'experteses tècniques, sinó que estem parlant també d'aquestes competències de ser capaç de treballar en equip, aquest compromís amb el resultat que va més enllà de les teves competències professionals. Jo seré molt breu. Per mi el talent surt a partir de dotar d'autonomia a la gent. Si tenim una organització on és absolutament jeràrquica, on el pes de la burocràcia doncs és un dels principis, el talent no sortirà. El talent sortirà a partir de les 3 de la tarda, si de cas, perquè aquest talent hi és. A la mesura que siguem capaços de dotar d'autonomia a la gent, el talent sortirà sol, perquè la gent té ganes de participar, té ganes de sentir-se involucrant, hi ha voluntat de servei a la ciutadania, de servei al ciutadà. Si no dotem d'autonomia, el talent no sortirà. Jo estic d'acord, el que passa que com el trobes? Com el trobes? Com l'identifiques? La Generalitat és molt gran. Exacte. És a dir, en aquell moment, aquell talentós d'allà, jo no el conec. Sí. És així. El problema està en que potser amb les seleccions a l'hora d'anar-los a buscar, jo no sé si ho fem prou bé. Home, jo parlo del meu cas, és a dir, si a mi em truquen i normalment no em troben. A mi em truquen i no em troben a la taula, perquè normalment estic donant voltes. És a dir, el talent l'has d'anar a buscar. Quan no hi ha cultura, és que no tenim cultura de gestionar el talent. A nosaltres a vegades ens passa, perdem gent. Per què? Perquè parles amb ells i veus que tenen les capacitats i no els hi podem donar, perquè aquella persona frustra i al final acaba sent un problema, perquè sobresurt de l'ordinarietat d'aquell grup. Però... i destaca, per bo o per dolent destaca, per tant genera un conflicte. En el cas del meu projecte, el fàcil és anar a buscar una consultora externa que m'avingui a fer les coses. Aziz i Tubi, que queda molt bé. Com trobes tu a l'organització de la Generalitat aquell expert que tu necessites? Estem parlant, evidentment, ensenyament, estem parlant que són directors, estan allà tots concentrats. Bé. La xarxa COR, estem parlant de tota una gent que està concentrada en una mateixa temàtica. Fixeu-vos-hi, com un dels... és temàtica més o menys comuna, de competencial, de tasques, del que sigui, per tant,
pot ser que tu evidentment et sorgeixi que reconeixi el talent. A casa el meu projecte, que és dispers totalment, perquè toca matèries totalment diferents, és molt complicat trobar l'organització, qui és el que té talent per venir. Jo us ho preguntaria a vosaltres una mica, com ho veieu? Sí? Demanen pregunta. Com ho veieu? Realment penseu que és un problema que tenim com a organització? Tenim identificat el talent per poder-lo reclutar quan ens cal i poder-lo posar en contacte? Juliana, ho preguntes al públic o algun concret? Ho pregunto al públic. Ah, vale, doncs com a públic contesto. Bueno, contesto donant una petita pista i a més lliga amb el tema de la cadira de tres potes, que després en tenia quatre, jo crec que ens hem deixat la cinquena, que és el reconeixement. M'ha sortit el tema del reconeixement, jo crec que a l'administració de la Generalitat ja és una bona iniciativa la dels Premis Alfonso Ortuño, però amb altres capacitats i amb altres temes potser n'hi hauria d'haver més i podria ser un petit camí perquè afloressin una part d'aquestes persones doncs, talentoses. No dic que sigui la gran solució, és simplement una petita pista. Jo voldria afegir dos factors. En el nostre cas, a mi el que em deien és que jo per participar en aquest projecte hauria d'haver-hi una plaça. És a dir, la pròpia cultura del treballador públic ja és jeràrquica. A vegades jo penso que ho portem a l'ADN. I aquest canvi no el farem, no sé si ho veieu igual, em diuen, és que hi ha d'haver una plaça que es dediqui a això. Dius, no, és un projecte, és un projecte, i ara treballes en aquest projecte, i tu tens una feina, i la teva, entrem, dius, ostres, hi ha projectes transversals, i la meva organització ha de ser lo suficientment franca amb tota la Generalitat per deixar-te anar, donar-te llibertat, autonomia, torno al tema de l'autonomia, i afegiria un factor que és la crisi, però no des del punt de vista econòmic, sinó la gestió de crisi, com el tema econòmic doncs ens ha portat a que ja no podem contractar consultores que ens facin la feina, ens l'hem de buscar dintre. I aquesta crisi ens provoca canvi. Si una pista que jo afegiria ara entre parèntesis per provocar canvis és creant crisis. Les crisis a vegades són latents i a vegades exploten. Si sabeu de crisis i voleu gestionar canvis, feu-les explotar, perquè llavors fareu evident un problema que potser fa 20 anys que hi és en aquella administració. I a nosaltres a vegades això, dius, ei, que no veieu que teniu un problema? I dius, ostres, ara és quan ens hi posem a arreglar-lo. Amb autonomia trobarem. I clar, i aprofitant, i agraeixo, abans ho parlava amb la Mireia, aquest format per donar-nos a conèixer, doncs, gent que fem coses que doncs, no ens coneixíem, i segurament doncs, m'encantaria conèixer-vos a tots per saber doncs, què podem aprendre i què us podem donar. Perquè a vegades ens passa, dius, és que, ostres, sí, però és que ja hi és. Si segur que hi som tots, vaja, som una pila de gent i segur que hi ha gent de talent el tenim i potser l'estem fent servir en altres coses. Jo l'únic que el nostre projecte no ha estat de crear places, és precisament de gent que està en el seu lloc de treball treballant, amb la seva feina, senzillament que ha col·laborat amb aquesta altra feina. Clar. Sense crear places, per un projecte transversal, i ha sigut això. No s'ha anat a anar a buscar consultores, no perquè no tinguessin diners, en aquest cas els teníem. Precisament per principi, per voluntat, perquè el talent està dins. Dic, no en sap més la gent de fora que nosaltres. Ho dic perquè... Si us hem ensenyat. Sí, i torno a considerar... Si us hem explicat tot, si és que perdem... Exacte. I fins que no ho saben. Torno a insistir que és molt dificultós a la Generalitat, amb tots els departaments, estàs en una organització petita, estàs en un organisme, amb tota la Generalitat, amb aquests projectes transversals, reconèixer on està el talent. És molt complicat, no tenim processos d'una manera doncs, clars per poder d'alguna manera... Doncs, la Diputació com ho teniu, això? No, estic d'acord, és molt complicat. Nosaltres, des de la meva pròpia experiència en el projecte, més que saber reconèixer talent, que a vegades són per casualitats, no? doncs per projectes que per casualitats coneixes algú i de cop i volta doncs, descobreixes no? unes grans habilitats o un gran nivell en certs temes doncs, que necessites. No? Malauradament és així, no? És més per casualitats. En el nostre cas vam tenir la sort de que el projecte el va crear una persona, l'Enrique Ranz, no? que durant molt de temps va fer un treball de camp molt exhaustiu per posar els pilars necessaris perquè aquest projecte realment respongués a les necessitats que es creaven. I aquest entusiasme, aquesta il·lusió que tant el creador d'això com
els propis professionals que volien formar part d'això manifestaven, van saber internament en el grup de treball que hem anat creant i que hem anat elaborant i que ara som a l'equip de la xarxa Còria, aquí hi ha dues persones, hem sabut, jo crec, fer un treball de motivació interna nostra, crear il·lusió, veure que el que fem doncs, té una repercussió molt important a les organitzacions, contagiar-nos d'aquest entusiasme veient que es va desenvolupant i que una cosa petita s'ha anat fent gran, i que realment els nostres socis, no, els 70, doncs, estan molt agraïts i són els que ens empenyen a seguir i és els que ens donen, són els màxims seguidors, no, del nostre projecte, més que internament, externament, no, inclús. I això fa que l'equip estigui tan motivat que sempre està obert a noves iniciatives, nous projectes, noves maneres de fer. I més que buscar talent, els propis que hem format part d'això hem anat desenvolupant i creixent professionalment gràcies a posar aquests elements dintre de l'equip. No? Jo crec que aquesta és la clau nostra. Hem parlat d'un altre aspecte, no? Que és el desenvolupament del talent, no? A partir d'unes capacitats. Exacte. Jo per introduir un últim tema, ja, perquè ens queden uns 10 minuts, un quart d'hora, no? Una de les coses que ha anat sortint, no? N'has parlat tu, n'ha parlat la Georgina, n'ha parlat l'Alberto, tots plegats, no? Una mica per tirar endavant aquest tipus de projectes tenim els equips, tenim les capacitats, tenim el talent, ens ha costat identificar-lo però el tenim, el sumem, tenim els lideratges, però l'altra de les grans qüestions és les aliances, no? Amb quina força comptem, no? Quins aliats, com identifiquem les nostres aliances i quines són, en el cas dels vostres projectes, quins han estat? L'Alberto parlava sobretot fa un moment dels detractors, d'on tens les dificultats, no? On tens el soroll. Com ho fem per tirar endavant? Com identifiquem aquestes aliats, no? Tu parlaves de la força externa en relació a la interna i com la mobilitzem perquè ens jugui a favor. Nosaltres internament internament sí que és veritat que és on hem tingut més obstacles a l'hora de fer aquestes aliances, però per altra banda és veritat que hem tingut el recolzament i ens han deixat fer aquest projecte que es desenvolupi, s'ha cregut en ell. Però reitero que realment el que ens ha fet forts internament ha sigut la força externa. A la força externa dels propis ajuntaments i dels professionals ens ha fet forts internament, ens ha consolidat internament. I com heu aconseguit sumar? O sigui, com heu aconseguit que la gent de fora us acompanyés? Heu fet publicitat? Heu utilitzat tècniques de màrqueting? Heu anat a convèncer? Heu persuadit? Clar, no, és el que us deia, no? El fet d'identificar en l'inici del projecte molt bé la necessitat, el projecte, està clar que hi ha un treball molt gran darrere, de l'equip i d'impulsar i d'anar a veure. Perquè es fa una idea, cada vegada que hi ha un canvi en un ajuntament d'un cap de recursos humans, nosaltres el anem a veure personalment. Ens presentem, li presentem el projecte, presentem totes les eines que té a la seva disposició, el presentem després en societat, diguéssim, amb els socis. Fem tot aquest acompanyament perquè creiem que és bàsic, perquè es formi part, perquè se senti part d'aquest equip. Tot això que us comentava des de l'inici, que crec que és la clau de l'èxit del nostre projecte, tots aquests detalls... És cuidar tot això. Ens ha fet grans i cada convocatòria, cada sessió trimestral que fem, tothom ve. Tothom espera la sessió. Si alguna sessió l'hem d'anul·lar per alguna cosa, quan és la propera? No? Això internament es veu. A les connexions que tenim al web de l'acord, no? Virtualment. Quan encetem un projecte, tothom hi vol col·laborar. I és més, des de fora, des de la resta d'Espanya, hem anat a presentar el projecte doncs molt contents de dir-ho, no? A moltes administracions i tenim seguidors d'arreu d'Espanya. Tenim representades, si no recordo malament, 670 administracions diferents a l'acord. Vull dir que això és el que internament s'ha anat veient, que ha anat creixent i ha anat agafant una dimensió que ens ha fet forts internament, malgrat internament no tenir tantes aliances com externament. Jo crec que aquesta és la nostra principal força. Georgina, identificar els aliats, no? Quan es mobilitzen projectes transversals, no? Sí, bé, en aquest cas, bueno, era des de la Secretaria del Govern i des de l'Oficina del Govern, doncs era el recolzament en el projecte. El que sí, també la qüestió aquesta de la comunicació constant, de noves, si sempre s'ha anat fent formació sobre el projecte, doncs també una mica això, doncs gent que s'incorpora amb les feines, es canvien
per exemple, un canvi davant d'un canvi de legislatura, doncs, hem de veure una formació, doncs, perquè hi ha gent que canvia de feines, canvien de llocs, per tant, oferir formació, doncs, per tenir aliats en la participació en el projecte i en el seu funcionament. Vull dir, això també és una tasca molt important, el tema de la comunicació, el tema de la formació permanent, per dir-ho d'alguna manera, no? I també l'atenció a les persones, als usuaris que estan portant, que fan servir l'aplicació. Després també el manteniment d'aquests usuaris en el sentit de saber sempre realment que les persones que estan donades d'alta amb aquesta aplicació són els usuaris que l'estan fent servir i si no, doncs ja donar-los de baixa perquè la cosa tampoc no vagi creixent desmesuradament. En el cas de l'aplicació Sigop, aquest creixement desmesurat és important controlar-lo d'alguna manera perquè estem parlant de documentació delicada, sensible, no? Que és tota la documentació de temes de govern, no? Jo pensava, Alberto, en el cas del vostre projecte que té tants actors externs implicats, no? I l'impacte d'una millor selecció del personal docent, impacte el que comentàvem, no? Associacions de pares i mares, escoles, fins i tot administracions locals, tot això com ho heu treballat, no? Per aconseguir realment contrarrestar la resistència interna, no? Ja, però en l'època en què estem, de crisi, no només econòmica, sinó de valors, m'he trobat que era impossible lluitar contra la demagògia que utilitzava pels sindicats a nivell d'assemblees i a nivell de mitjans audiovisuals. Us conto l'anècdota que em va fer veure clar. Estava jo a Granada un cap de setmana, em va tocar sortir a la ràdio, en directe, des d'allà, o sigui, quan jo estava en Granada, era una ràdio catalana, no podia sentir la de barbaritats que havien dit abans que jo entrés en antena. Que em veig mal que la cap de premsa m'estava enviant whatsapps, dient-me el que deia un i l'altre, que em vaig trobar que era impossible, que jo era l'últim que tenia la paraula, de rebatre tot el que havien dit, perquè el tipus d'arguments que donaven és que el director nomenaria a la seva amant, que el director nomenaria al seu fill, o a una veïna, o a una prima, ho estaven portant tot a l'extrem de que si algú sentia aquella ràdio i s'ho creia, devia pensar en quin món estaven, no? Clar, el moment en què em van passar la paraula, no em van dir que és el que havia passat en la part abans que jo intervingués, perquè jo ho sabia, no vaig entrar en absolut, perquè era impossible, jo no tenia elements més que dir que era una distorsió tan gran de la realitat que és impossible batallar amb ella. He vist, ja des de fa anys, que en plena crisi ha estat impossible pactar res amb els sindicats que suposés un canvi important. Inclús encara que ells m'ho hagin demanat, que a vegades m'ho he trobat, m'ho demanen que millori un document, accepto la proposta i els dic, bueno, ja sé que és impossible pactar-ho tot perquè hi ha coses amb les que no esteu d'acord, però us demano només que afegim a l'acte un annex en què em digueu que esteu d'acord amb aquest punt que m'heu demanat vosaltres, ni això. No van voler signar-me ni un paper annex a un acte dient que estaven d'acord amb una petició seva. Clar, llavors, la negociació de tot aquest procés ha estat impossible de pactar. Tota la negociació del decret va ser contínua en cada mesa, que va haver-hi almenys 12 meses seguides, un mes i mig, cada mesa era retirada del document. O sigui, l'única manera de negociar era que retiréssim el document, perquè això era un canvi tan fort en el sistema que no ho podien acceptar. Que qual ha estat la sorpresa meva, que ja me la veia venir, que l'aplicació D no ha estat la que els vaticinaven. Es va aplicar l'any passat, per primera vegada, el decret, es va aprovar el març i ja es va aplicar el juny. I per la meva sorpresa, quan un interí o un substitut del director proposa, és amb l'acceptació d'ell. Perquè el director no pot proposar algú que no estigui d'acord en acceptar el nomenament. Va haver-hi, perquè us feu una idea, entre funcionaris interins, 30.000 propostes. La qual vol dir que de tot el volum que vam moure aquest estiu, 30.000 persones van acceptar que el director els proposés per incorporar-se al seu equip. Que això era més gent de la que van col·locar. O sigui, que van col·locar 25.000 persones en total en Catalunya l'estiu passat i el nombre de propostes que van fer els directors, malgrat tots els atacs sindicals que les van insinuar i dir del dret i del res, que no interessin en aquest lloc, va ser de 30.000 persones que van acceptar ser proposades pel director. Entre ells, alliberats sindicals. La majoria d'alliberats sindicals que no tenien destinació van acceptar la proposta, quan havien estat lluitant amb mi en la mesa dient que aquest model no funcionava. Pues si no funcionava, com és que m'acceptes que el director et proposi? Llavors van acabar reconeixent-me al final que no estava prou protegida la figura de l'ajuda sindical perquè el director podia no proposar-lo. Llavors al final la queixa va ser que com garantia jo que el director el pogués proposar? Digo, res ho impedeix.
El problema és teu, que no et coneix el director perquè fa 4 anys o 10 anys que no estàs al centre. Com vols que tu convèncer el director que et proposi per treballar amb ell, en el seu equip, si no t'ha vist mai la cara? Que això és l'altre. Hi ha llibres sindicals que no han posat mai els peus al centre. Llavors, clar, venien a queixar-se a mi que el director no els volia proposar. Diu, clar, com el, si no t'has molestat ni anar a dir la cara ni a parlar amb ell. És lògic que no et vulgui proposar perquè no et coneix. Sí, sí. És un problema de relacions personals, com deies. Doncs sí, sí, sí. Pues al final el tema va acabar aquí. Tan dolent, i la queixa era que ells mateixos no eren proposats. Però no, no per discriminació sindical, eh? Sinó simplement perquè no els coneixien. Bueno. Ens queden 5 minuts, ens Roger està... Jo, sí. Sí. Jo només volia afegir, la nostra guia és una guia que ens la van presentar el dia dels premis, el professor que va venir va parlar d'una guia per gestionar el canvi, la famosa guia de Kotter dels 8 punts de canvi, jo crec que, sí, molt que n'hem parlat uns quants, lideratge, gestionar crisis, reconeixement ha sortit, petits canvis a curt termini, empowerment, que en diu ell, que el fet de donar autonomia, i per mi l'últim, i que seria, és quan has acabat, tornar a començar. És a dir, no queda una altra que quan ja penses que estem sentats aquí, ens ve feina, perquè és que hem de tornar a començar, hem de tornar a començar des del punt zero, ens hem de tornar a posar sentats aquí. Jo acabaria recordant això. Moltes gràcies al Roger perquè m'ha fet les conclusions. Sí, però les ha fet, sí. De fet, ser capaç de fer tots els papers de l'AUCA, jo penso que és una de les coses que també és un dels secrets per tirar endavant aquest tipus de projectes, eh? Moltes gràcies. 2 minuts ens queden, algú de vosaltres vol afegir alguna cosa? Algú del públic vol fer algun comentari? Endavant. Sí. Sentint l'Albert del Pozo, crec que aquí no està. Jo crec que amb la veu que tinc em sento... Ah, per la gravació. Bé, afegiria un component que és valentia. Valentia pel canvi, importantíssim. I mentre parlàvem de la gran dificultat de reconèixer talent, he pensat per un moment, i com ho fan els de fora de la Generalitat per reconèixer talent? Reconeixement en el sentit de premi, no, per trobar talent. Pues, se m'acaba d'acudir, no sé si això va en contra de la confidencialitat i hauria de ser voluntari, però podríem tenir un LinkedIn de la Generalitat, yeah, on evidentment hi poden haver moltes mentides en el LinkedIn de cadascú, bé, pots acabar parlant amb la persona, però de vegades estem pensant en que és complicadíssim i podríem... que cada departament té els currículums de les seves persones, això deu ser una cosa que segurament no es comparteix i segurament deu ser un tema de confidencialitat, però si la persona està d'acord en que no sigui confidencial el seu currículum, pot deixar de ser-ho. Trobo que seria una via molt fàcil, eh? Busquem per pagar l'esclau i després per constatar si és que m'estan enredant o no, ja ho veuré. Tinc entrevistes, tinc moltes coses. Prenem nota. No sé què... Molt bé, doncs algú més té la paraula demanada? No? Doncs si us sembla, per anar on time, no? Penso que tots ho agrairem, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a tots plegats per la conversa i gràcies a vosaltres també per participar-hi. Ara farem una pausa per cafè. Reprenem puntualment a 11:15, 11:30 i sobretot torneu perquè avui a l'escola parlem de nosaltres. Gràcies.